Bé, bona tarda. Després projectem la presentació. Bona tarda, gràcies als organitzadors del col·loqui per haver-nos convidat a presentar aquesta ponència sobre el Banc de la Memòria Democràtica, un banc que durant el matí diverses comunicacions, diverses aportacions que s'han fet s'hi han referit, doncs com a referent a alguna de les coses, tant a nivell d'entrevistes com a nivell de documentació vinculades a la deportació i antifranquisme. Ens hem repartit la presentació entre la Mercè i jo. Jo faré la primera part introductòria del que és una mica, per la gent que no ho conegui, que ho dubto, però si hi ha algú que no conegui què és el Memorial Democràtic, què fa el Memorial Democràtic, i la Mercè després ens explicarà en més detall què és el Banc de la Memòria Democràtica, quines possibilitats hi ha i a quins temes i a quins àmbits i bases de dades estem treballant, a part dels habituals, tradicionals, des de la creació del Memorial Democràtic i altres que estem intentant incorporar al Banc de la Memòria. Bé, una mica les polítiques públiques de la memòria democràtica a Catalunya, doncs, que comencen a nivell doncs, diguem, legislatiu a mitjans de la primera dècada dels anys 2000, amb l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006 i aquest article 54 que sempre es treu a col·lació, doncs, que estableix que la Generalitat de Catalunya ha de vetllar pel coneixement i el manteniment de la memòria democràtica a Catalunya com a patrimoni col·lectiu, etc. etc. A partir d'aquí doncs, tenim la llei del Memorial Democràtic de l'any 2007, doncs, que també incideix en aquest aspecte i doncs, hi marca com a àmbit cronològic doncs, des de la Segona República a la recuperació de les primeres eleccions al Parlament de Catalunya el 1980, o sigui entre 1931 i 1980. La memòria democràtica doncs, es comença doncs, a bastir i organitzar bàsicament a partir de l'any 2009 i fins a l'data d'avui en diferents doncs, etapes, impulsos, retrocessos i avanços. Els seus objectius doncs, també ho marca aquesta llei de l'any 2007, que el seu objectiu principal és el desplegament de polítiques públiques de memòria amb la finalitat doncs, de donar a conèixer d'una manera científica i objectiva el passat recent i sobretot estimular la comprensió del temps present a partir d'aquesta memòria. Entre les múltiples funcions que fem des del Memorial Democràtic, ho apunto per arribar doncs, a parlar ja del Banc de la Memòria, doncs, tenim doncs, des d'exposicions, activitats de formació, difusió, homenatge, recerques, la xarxa d'espais de memòria de Catalunya, que és una cosa important, tots els actes d'homenatge que es fan al territori i a Barcelona i en el seu moment doncs, la creació, aquest cercle doncs, a la part esquerra, la creació del Servei d'Informació i Documentació, o sigui, aquí posa Servei d'Informació Documental, que seria una mica el que ha donat la base del posterior Banc de Memòria Democràtica. Cronològicament, també per fer un repàs ràpid, el Banc de Memòria Democràtica, doncs, la seva evolució, aquesta llei del 2007 doncs, ja parlava de que s'havia de crear un fons informatiu integrat per un servei d'informació documental, un portal informàtic, un banc de dades audiovisual i base de dades. Parlem del 2007, com s'ha vist aquest matí, doncs, la tecnologia, l'obertura d'arxius, etc., tot això ha evolucionat moltíssim. Amb aquesta idea inicial doncs, crec que ha quedat molt superada. L'any 2008 doncs, es va començar amb el primer projecte, que era el Banc Audiovisual de Testimonis, un arxiu d'història oral que recull un conjunt d'entrevistes sobre les temàtiques objecte de l'actuació del Memorial Democràtic i que es va presentar públicament l'any 2015. Després la Mercè doncs, ho explicarà amb més detall i també doncs, portarà el número d'entrevistes que tenim i en quins àmbits estem treballant. Avancem del 2008 fins al 2017, gairebé 9 anys després, doncs, quan es van integrar doncs, les diverses bases de dades del Memorial Democràtic en un sistema únic de gestió documental i continguts, que és aquest DEDAL, que és el portal en el qual estan integrades les bases de dades. L'any 2018 es van també integrar les bases de dades que per la seva part gestionar la Direcció General de Memòria Democràtica, que després explicarem quines. L'any 2019 doncs, es va crear el portal específic del Banc de Memòria Democràtica i també s'hi va integrar un projecte doncs, que havia començat ja dècades enrere, el 1985, el Còstum de la Guerra Civil a Catalunya, que depenia inicialment del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que l'any 2019
doncs va entrar a formar part del Banc de la Memòria Democràtica, un projecte que doncs, coordina el senyor Jordi, el doctor Jordi Oliva. De l'any 2020 al 2023, a l'actualitat doncs estem treballant fonamentalment amb l'ampliació i publicació de nous fons. Estem doncs, actualitzant el cens de deportats catalans i espanyols als camps nazis, que és la base de dades, jo diria, més completa i més actualitzada sobre els gairebé 10.000 espanyols que van acabar als camps de deportació nazis. L'any 2022 doncs, també s'hi ha incorporat tot el fons de fosses comunes que tenia la Direcció General de Memòria Democràtica, i l'any 2023 doncs, aquesta possibilitat, després la Mercè us detallarà, la cerca específica de persones a través del Banc de la Memòria, que és una eina molt important per poder buscar i que ens està també doncs, portant numeroses recerques, contactes, persones doncs, que ens escriuen per esmenar dades, per aportar documentació. Des de que s'ha pogut introduir aquesta eina de recerca per persones, per noms, ha estat un salt qualitatiu molt important amb el Banc de la Memòria Democràtica i la seva difusió no només a Catalunya, sinó a l'àmbit estatal i també internacional. Els fons inclosos al Banc de la Memòria doncs, serien, per un costat, el Spanish Refugee, aquest organisme d'ajuda als refugiats a França, el Banc Audiovisual de Testimoni, les entrevistes, com he dit abans, el cost humà de la Guerra Civil, la base de dades de deportats, la base de dades creada a partir de les indemnitzacions expressos polítics a partir doncs, de la convocatòria estatal, el cens de simbologia franquista, també s'ha introduït al Banc de Memòria, tota la documentació i informació al voltant de la xarxa d'espais de memòria de Catalunya, les fosses, com he dit abans, el que és la pròpia biblioteca del Memorial Democràtic, també és una font de consulta important, i altres dades, bases de dades que no són públiques per l'investigador ni per les persones que ho estan consultant, però sí que estan, com és el centre desapareguts, i la documentació d'expressos polítics. No sé si vols... Bé, jo em centraré principalment en la gestió del Banc de la Memòria Democràtica, en el seu funcionament. Per una banda, tenim l'eina de gestió, el Reconcís, on tenim les bases de dades i treballem amb un programari de codi obert que es diu Dédalo, i que sobretot bueno, destaca per la seva accessibilitat, per la seva interoperabilitat de les dades i en la gestió i sistematització dels continguts. I per l'altra tenim la part web, la part visible del Banc de la Memòria, des d'on accedeix al contingut l'usuari. Dédalo és una eina d'humanitats digitals per estructurar el contingut de totes aquestes bases de dades que el Josep ha enumerat, i treballem d'una manera en què pretenem interrelacionar totes aquestes dades, la importància que li donem, per exemple, a les persones és un recurs que es vincula amb les diferents bases de dades. El que ens interessa és que tinguem la informació, la biografia d'una persona, però aquesta persona pot estar present en el Banc Audiovisual de Testimonis, pot estar en el cens de deportats, i això el que ens interessa és tenir aquest registre únic vinculat en les diferents bases de dades. I per altra banda també la importància de treballar amb el vocabulari controlat, amb un tesaure comú que és comú per tots els projectes i que pretén respondre no, a les preguntes de on, qui, el què i el quan a partir de descriptors toponímics, onomàstics, temàtics i cronològics. I també treballem amb diversos recursos que també altra vegada poden ser emparats en aquestes diferents bases de dades i projectes en part de les persones, tal com he fet referència, doncs, tot el que és la bibliografia, les publicacions, entitats, registrar totes les fonts d'informació, les consultes d'arxius,
I també permet treballar amb diferents, tenir magatzemat diferents suports com és audiovisuals, documentació digitalitzada, imatges, fotografies i totes aquestes, tots aquests recursos, la pròpia plataforma és un repositori que permet que es vinculin en els diferents projectes. Per altra banda, també és les eines que estan integrades dins d'aquesta plataforma et permet tenir un control de totes les dades que s'estan actualitzant, controlar els canvis, qui fa aquests canvis, qui accedeix a la base de dades. També es pot limitar l'accés, no? Si tenim un investigador que està treballant en un projecte concret o dins d'aquest projecte en un aspecte concret, doncs, es pot limitar l'accés en què només actualitzi aquesta informació i sempre queda això, qualsevol canvi es pot seguir o es pot revertir en el cas que fos necessari. I la pròpia plataforma també té diverses eines de treball, com permetre transcripcions, traduccions automàtiques, ara m'ha marxat al cap l'altre que volia destacar, però bueno, el que sí que us volia era accedir perquè veiéssiu un moment. Com és aquesta eina per dins. Doncs aquí tenim els diferents fonts que integren la base de dades i, per exemple, perquè veiéssim una fitxa, en aquest cas del cens de deportats, el que comentava de les persones que poden, és un subregistre que pot estar vinculat a les diferents bases de dades, tot el que és l'estructura de la pròpia base de dades, les referències, totes aquestes aquests subapartats, això, són vinculables i formen part dels diferents recursos que formen part de la plataforma. I un altre aspecte que també us volia ensenyar és el Tesaure, que és a partir del qual, doncs, unifiquem totes les bases de dades a partir de la indexació dels continguts i que desplega, doncs, la jerarquia pròpia d'un Tesaure. Per exemple, doncs, tenim tot que és camps de concentració, doncs, el Tesaure és una pròpia base de dades en si que també ens permet una descripció d'aquell terme en concret o d'aquell fet en concret, permet, en els casos de camps de concentració, permet disposar de la geolocalització exacta, recollir la bibliografia que hi pugui haver associada, o sigui, ara us estic ensenyant més la part interna, no? i com recollim tota aquesta informació. I, passarem, doncs, a la part pública, a la part del cercador web i el que és visible per la ciutadania. Destacar la importància d'aquest cercador únic que, a través de com hem anat treballant els continguts internament, ens permet recuperar la informació de manera integrada. Actualment hi ha més de 100.000 registres, fitxes, resultats que podem accedir a través de la cerca del Banc de la Memòria Democràtica. A part d'aquesta cerca genèrica i a través dels termes del Tesaure, es pot fer una cerca dels diferents fons que integren el banc i que cadascun d'ells
té també els seus propis filtres, o sigui, pots fer aquesta cerca unificada, però després, també tenint en compte les particularitats que té cada una de les bases de dades, fer cerques més concretes. A part d'aquesta cerca específica per base de dades, també ens interessava molt una visualització dels continguts d'una manera més amable, més didàctica, i es pot accedir a través de mapes. Tenim diferents mapes, que també aquesta visualització és gràcies a haver pogut treballar el contingut internament a la base de dades. I per exemple, doncs tenim un mapa del cens de simbologia franquista, no? A partir dels diferents filtres que podem anar limitant la cerca cap al que el resultat que volem accedir. I després també la visualització i l'accés a continguts per períodes. I el que sí que volia destacar és el que hem estat treballant aquest últim any, que és aquesta cerca específica de persones per buscar persones, per buscar víctimes, que fins ara no ho teníem treballat internament, però no a nivell de l'usuari. Actualment la base de dades doncs dona accés a això, l'he dit 100.000, 98.000 registres de persones, a 100.000 si sumem doncs el que és la xarxa d'espais de memòria, cens de simbologia, el banc audiovisual de testimonis, que crec que ara són públiques unes 500, aproximadament 600 entrevistes, tot i que el banc en té moltes més. I d'aquesta manera comentava doncs, de poder aconseguir doncs, localitzar si una persona està cercant el seu familiar, saber tenim informació en diferents bases de dades, doncs, poder-hi accedir. Per exemple, faré un clàssic, però perquè sé que em donarà més d'un resultat. Tenim a la Neus Català, i en aquest cas doncs, enllaça amb l'entrevista que hi ha al banc audiovisual de testimonis, i aquí podríem visualitzar la seva entrevista, que també es troba accessible per diferents fragments temàtics, i també la seva fitxa dins de la informació que tenim dins del cens de deportats. La presentació, això és una mica el que us he ensenyat directament a la web, però per si fallava la connexió, tenia alguna diapositiva preparada. I després doncs, els nous projectes en què estem treballant, o que ens agradaria treballar. Actualment estem desenvolupant el mapa de les Stolperstein, vinculades doncs, també en el cens de deportats, i en un futur doncs, temàtic és que voldríem treballar, doncs, incorporar fons documentals que tenim digitalitzats procedents de donacions de particulars en el Centre d'Informació i Documentació, base sobre l'exili, els judicis sumaríssims, i també ens agradaria treballar la part més, que també s'ha comentat a les sessions del matí, no? de difusió, de traure l'usuari que habitualment potser no està, això, no està habituat a cercar aquest tipus d'informació, no? Potser és una base de dades molt, molt tècnica, molt especialitzada, i que per un usuari que no té un coneixement previ, doncs intentar fer continguts més amables a través d'exposicions virtuals o visualitzacions, infografies, etc. Bé, no sé si tindré que afegir res més. No. Així. Moltes gràcies a tots, i si teniu qualsevol...